Empat molt competit entre l'Adam i el Cornellà, que han disputat un partit equilibrat al Municipal d'Horta. Els cervesers s'han posat per davant en els primers minuts. Els vertiblancs han aconseguit capgirar el marcador abans del descans i els locals han acabat trobant el gol de la Igualada al segon temps. Era tot just al minut 7 quan Penya avançava els vermells amb una gran jugada individual. L'atacant ha rebut a l'extrema esquerra, ha encarat i superat dos rivals de cop, ha entrat dins l'àrea i ha definit sec, creuat, ajustat a l'arrel del pal per fer el seu segon gol en 2 partits. Després del gol, els locals han seguit amb la intenció d'imposar el domini, però el Cornellà ha accelerat el ritme del partit i ha posat en dificultats el conjunt de Luis García, que ha rebut l'empat al minut 21. Centrada lateral al punt de penal, on Ufano guanya l'acció aèria i remata de cap per restablir les taules. Han replicat els cervesers a continuació amb una ocasió claríssima, jugada atacant de Suaibo per banda esquerra, que fa la passada enrere per Genís, sol dins l'àrea, però el seu xut, de primeres, amb la cama maldestra, se'n va als núvols. El maig anava d'àrea a àrea i els del Baix Llobregat han aprofitat el desordre per incomodar en les transicions. Ufano tornava a avisar amb una rematada acrobàtica i, fruit d'aquest ritme frenètic, tornarien a marcar els visitants a continuació. Ha estat una acció desafortunada amb un rebot a la frontal que ha habilitat Ufano, que ha finalitzat amb un colpeig potent que Àlex no ha pogut aturar. Després d'un primer temps igualat a la represa, l'Adam ha estat superior als cornellanencs i ha madurat el maig buscant un gol que ha trigat a arribar. Penya n'ha tingut una de claríssima en una pèrdua dels visitants a camp propi, però el seu xut no ha trobat porteria per ben poc. Minuts més tard, una falta enverinada de Vilés ha sobrevolat el cor de l'àrea sense trobar rematador. I a pilota aturada arribaria el 2-2 dels vermells. Falta llunyana picada per Jordi Avilés, que col·loca l'esfèrica entre la barrera i el pal per anul·lar l'avantatge del Cornellà i afegir encara més emoció als minuts finals. Uns minuts exaltats que podrien haver decantat la balança per qualsevol dels dos equips. Tija n'ha tingut la més clara pel bàndol de l'Estrella i els visitants han comptat també amb la darrera arribada amb una ocasió que Àlex ha resolt. Sí es cierto que no fue un partido que nos convenía, de ese estilo, de ida y vuelta, de muchas transiciones, especialmente en el primer tiempo, donde nos costó un poco entrar en el partido, sobre todo para tratar de superar esa primera presión, pero después creo que el segundo tiempo fuimos mejores, hicimos las cosas mejor y creo que al final fue justo el empate. Pudimos ganar, pudimos perder, ellos lo mismo, creo que fue un empate justo, muy competido como he dicho antes, pero bueno, la verdad que contento porque al final hemos puesto una intensidad o hemos igualado una intensidad que sabíamos que Cornellà la tenía, que si no hubiéramos estado a la misma intensidad hubiéramos sufrido. Hemos disfrutado del balón por muchísimos momentos como siempre, hemos sido atrevidos. La verdad que me voy satisfecho y contento con el trabajo de mis jugadores. La veritat és que la primera part ens ha costat una mica, però en tindre la pilota ha sigut bastant bé perquè hem tingut la pilota, però ell a l'estar tancats ens ha costat entrar, però bueno. I després la segona part jo crec que molt bé, hem fet un canvi de xip, sobretot quan perdíem pilota apretàvem ràpid i bueno, en línies generals molt bé i ja et dic que content per ajudar l'equip amb un gol i la setmana que ve més i millor. Un punt per cada equip en un nou compromís de nivell. Pels de Luis García, la divisió d'honor no dona treva i els cervesers visitaran el Girona la setmana que ve.